A finals de 2020, Cohabitac va presentar l'informe Reptes i limitacions a la promoció i gestió de l'habitatge de lloguer social a Catalunya. L'informe constata que només amb una intervenció pública decidida es podrà contrarrestar el dèficit crònic de l'habitatge molt social. Les fundacions de Cohabitac podríem arribar a construir 1.000 habitatges anualment si hi haguessin les condicions per fer-ho. Veiem-les. La Fundació Foment de l'Habitatge Social forma part, ara avui a Catalunya, d'un grup, d'una associació de fundacions que ens diem Cohabitac i que hem fet uns estudis sobre les necessitats d'habitatge social a Catalunya i de les dificultats per fer-lo, i com ho hem de fer per poder, quins serien els ingredients per fer possible aquests habitatges que calculem que nosaltres com a fundacions podríem arribar a fer-ne 1.000 cada any. Tenim un últim obstacle, perquè tot això són obstacles per poder arribar a l'objectiu de tenir habitatge social, que és la fiscalitat. Tenim una fiscalitat que ens penalitza el lloguer. Quan fem, sobretot amb nova construcció, quan es fan habitatges per vendre, l'IVA que suporta el promotor, el constructor promotor, li repercuteix en el preu de venda del comprador. Però amb el lloguer això no es pot fer. Amb el lloguer el promotor suporta un IVA que, com es diu col·loquialment, se'l menja, perquè no el pot repercutir en els lloguers, no? I llavors estem fent pressió, en aquest cas en el Ministerio de Hacienda, perquè aquest IVA o desaparegui o es rebaixi, però això està costant molt. Portem molts anys a darrere d'això i ens sembla, en fi, un contrasentit total que com a país diguem que ens fa falta habitatge de lloguer i que en canvi la fiscalitat penalitzi el lloguer en contra de la compra, no? Això s'hauria de resoldre, però això està costant.